A Igualada, un equip de gent treballa cada dia per donar atenció integral a la gent gran i a les persones amb dependència. Ho fan des del Consorci Sociosanitari d'Igualada, un organisme creat per l'Ajuntament i el també Consorci de Salut i Social de Catalunya, amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones que perden autonomia a mesura que es van fent grans. El Servei d'Atenció Domiciliària del Consorci atén els usuaris de la comarca de l'Anoia. Ofereixen serveis d'atenció bàsica, sanitària i socioeducativa, serveis de suport domèstic i serveis com àpats a domicili, tot plegat perquè la gent gran pugui continuar vivint amb tranquil·litat i comoditat a casa seva. El Consorci també disposa d'una unitat de transport adaptat per a aquelles situacions puntuals o permanents de trasllats als seus centres d'atenció. Tots ens fem grans de manera diferent, però amb un mateix desig, viure bé, amb tranquil·litat i al costat de la gent que volem. El Consorci, cada cop més gran, cada dia amb els més grans.